Hola, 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 hola. Aprofito avui que la Volta a Catalunya passa per Castellfollit per explicar-vos més o menys com funciona i com heu d'actuar davant d'una circumstància com aquesta. No vull parlar exclusivament de la Volta a Catalunya, tot i ser un fan del ciclisme i estar content perquè passin per aquí, sinó quan hi ha aquest tipus o aquest estil de esdeveniments esportius que obliga a tallar carreteres. Normalment ja intenten avisar-ho, intenten dir més o menys per on passaran, pots veure senyals indicatives com estàvem veient ara que ens expliquen una mica o que ens avisen de que passarà alguna cosa. Algo que pots fer és entrar, i això avui en dia és molt fàcil, a la web de l'esdeveniment esportiu i veuràs més o menys en quin horari està previst que passin per aquella zona. En aquest cas, si mireu a la web de la Volta, veureu que passen per aquí a Castellfollit. L'horari més optimista és a les 3 i el menys optimista és a les 4. Per tant, tingueu clar que a les 4:10 sí o sí hauran passat. Sí, normalment van amb una mica d'adelantament, sempre van una mica per endavant. Normalment això funciona de la següent manera. Passa una moto de la policia primer, amb unes banderes vermelles que tallen la circulació. A partir d'aquell moment no es pot circular, passaran tot l'esdeveniment esportiu i al darrere passen unes motos amb unes banderes verdes que indiquen que a partir d'aquell moment ja es pot passar. És tan fàcil com això. Informeu-vos bé, vigileu de no aparcar el cotxe que molesti perquè us l'emportaran i, disfruteu, que també són coses maques de veure.